Deia, doncs, ens n'anem cap al Líban, concretament a la ciutat de Beirut, que és una altra de les ciutats ferides, amb ferida profunda. També dilluns, abans parlàvem doncs, que dilluns havíem quedat una mica més orfes, literàriament parlant, amb la mort de dos grans escriptors, tant de l'Eduardo com del Günter Grass. També dilluns va fer 40 anys de l'inici de la guerra del Líban. Per tant, doncs, parlem d'una ciutat amb un conflicte molt, molt gran i dilatat, i d'una ciutat, un món especial, que a nosaltres de vegades se'ns fa difícil d'entrar-hi, i tenim la sort de tenir doncs, bons i magnífics periodistes que ens fan arribar les cròniques puntualment, i que a més en aquell plus, aquest bon periodisme que té aquest plus que et fa entrar a la realitat del país, que no és aquella crònica freda, només informativa, sinó que et fa participar d'aquesta realitat. Aquí, doncs, avui per parlar d'aquesta ciutat fascinant, tenim dues millors persones que podíem haver aconseguit, perquè tots dos coneixen molt bé la ciutat i tots dos hi eren ja vivint-hi en el moment de l'esclat d'aquesta guerra dilatada. D'una banda, doncs, és un goig poder presentar, bona nit, a Sir Chalandon. Sir Chalandon és un dels escriptors de més renom ara també a casa nostra. Ell és tunisenc d'origen, però nacionalitzat francès. Va néixer casualment, em penso, de molt petit ja va venir cap a França, a la ciutat de Tunis. És una persona que tant en el seu periodisme com a la seva literatura demostra, transmet una gran sensibilitat. És d'aquelles persones que no, la seva literatura no et deixa mai indiferent, ben al contrari, et colpeja en el bon sentit de la paraula. Si la literatura és emoció, doncs Sir Chalandon és el rei de la literatura perquè aconsegueix això en totes les seves novel·les. A més, transmet aquesta recerca de la veritat que nosaltres moltes vegades és el que volem, el que necessitem. Necessitem arribar-hi, arribar fins al fons. Sir Chalandon, doncs, és professionalment, primer de tot, periodista. Ell ha treballat durant 34 anys a Liberació. Després va passar a treballar al Le Canard Enchaîné i em sembla que actualment encara continua sent cap de redacció d'aquesta publicació. Ell, a més, ha estat un gran viatger. Abans parlàvem amb Cesc Notbonc de la passió pel viatge i Sir Chalandon és també un gran viatger que treu molt de partit dels seus viatges, que hi aprofundeix en les realitats que coneix i que després ens les serveix a través del seu periodisme i a través d'aquesta literatura refinada. Ell ha viatjat sobretot i coneix profundament l'Irlanda del Nord i a més amb un gran compromís amb la seva realitat. Va participar també com a corresponsal a la guerra d'Iraq i va viure doncs, els fets de l'esclat de la guerra al Líban en primera persona durant molt, molt de temps. Moltes d'aquestes experiències que ha viscut a través del periodisme després les ha reflectit en aquesta literatura de què parlàvem, sobretot a partir de novel·les, i ja són 6 les novel·les publicades, totes elles també les podem trobar en català. Va començar amb Le Petit Bonzi, In Promesse, Montetre, que va ser segurament la novel·la que el va donar a conèixer més entre nosaltres, Retour à Quilibex, La Légende de nos Pères, i l'última novel·la que acaba de publicar, que està centrada en la realitat de Beirut i de la guerra, que és Le Quatrième Mur, que tenim doncs, en francès i que en català està editada per Edicions de 1984 i traduïda d'una manera excel·lent per Josep Alemany, en català. Està aquí? Està aquí el traductor? Ah, molt bé, doncs enhorabona. Està aquí el traductor? I per Palmira Freixes en castellà, doncs enhorabona, perquè realment... Està aquí el traductor, no? No ho sé, jo no el conec. És una traducció magnífica, l'he dit al nostre amic, que jo tinc tot el llibre subratllat,
però hi ha coses únicament subratllades per la magnífica traducció al català. Doncs enhorabona als traductors, que s'ho mereixen sempre, que són aquests éssers invisibles i tan necessaris que sense ells no coneixeríem res de la literatura universal. Per tant, doncs, felicitats a tots dos. I comptem amb la meva dreta, amb Tomàs Alcoverro, que crec que necessita poques presentacions perquè tots nosaltres, a través de les seves cròniques a La Vanguardia, l'hem seguit, en fi, des de que tinc memòria, perquè realment, no sé, quants anys fa que feu les cròniques? Més de 40? 30, 40? Bé, doncs... Bé, ell va fer dret i després periodisme i és un dels periodistes més reconeguts, segurament el periodista més entès en tot aquest món tan complex per nosaltres que és l'Orient Mitjà. Ha estat testimoni d'excepció de fets històrics, com l'arribada de l'Ayatollah Khomeini, per exemple, no? O de la mort d'Abdel Nasser, el president egipci. Ell ha treballat també de corresponsal a París. I arriba a Beirut fa ja 30 bastants anys i decideix que ella és la seva ciutat i hi ha fixat la seva residència i per tant... M'he comprat un pis. I si ha comprat un pis, que no oferirem a tota... A mica sí, però tots a la vegada no. Tots a la vegada no, però en fi, Beirut és molt temptadora, era la París, no?, de l'Orient Mitjà, això en el passat, ara parlarem de les transformacions que s'han produït. Bé, és també un autor multipremiat, va rebre un premi que aquí valorem especialment, que és el Premi Manuel Vázquez Montalbán, l'any 2004, ha rebut, evidentment, la Creu de Sant Jordi, l'any 2006, la encomienda de la Orden d'Isabel la Catòlica, això s'ha de dir així en paraules grans, premis de periodisme com el Premi Godó, el Premi Gaziel, el Premi Ortega i Gasset, i el 2010 ha rebut la Ploma d'Or. Ens ha servit també quatre publicacions molt importants, totes elles exaurides, que ho sàpigues. Bueno, aquí encara n'hi ha, eh? Doncs encara n'hi ha, doncs bé, dic perquè si ve el teu editor és el moment de demanar-li doncs, que es tornin a reeditar. Bé, l'any 2006 publicava El Decano, l'any 2007 Espejismos de Oriente, el 2009 Atrapados en la Discordia i l'últim... Amb la Pilar Rahola. Amb la Pilar Rahola. I l'any 2011, i crec que és la darrera publicació, és la història des de mi balcón, aquest balcón d'aquest pis fantàstic. Bé, doncs entrem a parlar d'aquesta realitat, sobretot de la ciutat de Beirut. A mi m'agradaria començar per una impressió. Què passa quan un europeu arriba, diríem, en una ciutat que s'ha anomenat, que és el tauler d'escacs d'Orient, no? Per la quantitat multiètnica i diríem, la quantitat de religions que hi conviuen degut a la seva història. No sé si això és realment la clau del conflicte. Com aterra un europeu allà i com comença a entendre la realitat? Comencem pel senyor Bandoni. Je t'écoute. C'est moi alors. Vous avez. Est-ce que vous m'entendez là ou pas? Non. Em sentiu? Oui, mais. En primer lloc, m'agradaria plantejar una ambigüitat. Soc periodista. Però aquell que escriu els llibres és un home, és un ésser humà, no és un periodista. És a dir, que respondré la pregunta que m'ha fet per arribar a Beirut. El que us volia dir abans és que hi ha persones que pensen que els periodistes passen a la ficció perquè no pot dir-ho tot en el seu diari. No és el cas en absolut. El problema és que per mi un periodista, jo vinc de l'antiga escola de periodisme, un periodista per mi és algú que no diu jo,
és algú que no parla de les seves emocions, no parla dels seus sentiments. Parlo del que fa reportatges. I, per tant, em vaig trobar en llocs de guerra durant més de 20 anys fent la meva feina de periodista, és a dir, parlar de les llàgrimes dels altres, de la ràbia dels altres, de la tristesa dels altres, de la desesperació dels altres. Però el problema és que, com el Tomàs, sóc un ésser humà. I què fem amb el que hem viscut, amb aquests espais, en aquests llocs? Què en fem quan tornem? I quan tornem, jo estava com enverinat, estava embrutat per la guerra. I em vaig posar a escriure ficció, no per dir el que no podia dir als diaris, però per tenir el dret a dir jo, finalment. Pot semblar una mica egoista, però per poder parlar, per poder deixar anar les meves pròpies llàgrimes. Això era obligatori perquè jo pogués sobreviure. Però, dit això, jo no sóc un occidental que arriba a un país en guerra. Simplement era un ésser humà que només havia conegut la pau i arriba a un país que està vivint una guerra. És increïble perquè cap de nosaltres no està preparat per veure això. Cap de nosaltres. I sabem la guerra. Hem llegit els diaris, hem vist pel·lícules, hem llegit els diaris, però ningú no està preparat per arribar a un lloc on potser no hi haurà l'endemà. Potser no es tornarà a aixecar el sol. No es diu fins demà, no es diu bona nit. Es viu intensament sense saber si hi haurà un altre matí. I això era el més dur per mi. No era el fet d'entendre. Després intentem entendre quin poble, per què, quina bandera, quin uniforme, tot això ho acabem esbrinant. Ens n'anem amb fitxes, sabem quins són els sunites, els xiites, els drusos, però l'autèntic problema és saber com aquest petit animaló que tenim a dintre sobreviurà a una guerra. Dintre meu tinc un nen, un animaló, que mai havia estat en un estat que no estigués en pau. I com s'ho fa quan, de sobte, tot el que sabem, tot el que coneixem, tot el que hem viscut fins aleshores ja ha deixat d'existir. El soroll de la guerra, el soroll de la guerra, cap tempesta del món, cap tempesta, els trons, els llampecs, res del que crea la naturalesa no arribarà mai a la sola de sabata del soroll de la guerra, dels trets. Crec que és això. És estrany dir-ho, però un cop ens acostumem als sorolls, és a dir, un cop hem acceptat el soroll de la guerra, podem començar a viure amb la guerra. Sento, perquè potser m'estenc massa, però crec que quan arribem, la primera cosa que volem, que es desitja, és tornar a marxar, perquè ningú no sabia el que l'esperava. No sabíem, ningú no sap. Un soldat, la primera vegada que se'n va al front, no sap el que l'espera. No té res a veure amb els entrenaments, no té res a veure amb res. El que ens espera és una cosa que no podem ni imaginar. I el problema, i en tornarem a parlar més endavant, és que la guerra és una gana de nosaltres. Ens devora. La pau viu amb nosaltres. En canvi, la guerra ens menja, ens devora. I tots els que han viscut una guerra ho saben. Hi ha un moment en què ens enamorem d'aquesta brutícia, d'aquesta bestiesa que és la guerra. I aleshores costa molt tornar a la pau. Voldria empalmar per dir que tu vas poder dominar les teves emocions malament. Però vas dominar les teves emocions, ho he intentat, en el sentit que has pogut fer de les teves emocions una gran novel·la. Ara parlarem sobretot de la seva novel·la. És una novel·la que s'ha de llegir, hi ha moltes novel·les sobre la guerra. I us diré una cosa, obrint parèntesi, per nosaltres Beirut segueix sent una ciutat poc coneguda, mal coneguda. En canvi, pels francesos és una ciutat molt propera. Beirut és una ciutat plena de literatura.
Penso que no hi ha gaires ciutats com Beirut amb una literatura constant, contínua. I sobretot hi ha el capítol de la guerra que no s'acaba mai. I afegiré una cosa. Per nosaltres aquí, a Catalunya i a Espanya, Beirut segueix sent una ciutat mal coneguda. De vegades volem establir semblança amb el Caire o amb Damasc o amb Marrakeix. Marrakeix no, és una ciutat de folklore, no hi ha mercat, no hi ha exotisme a l'oriental. Aquí el tema de Beirut va ser tractat d'una manera poc freqüent, perquè Beirut pels francesos o el Líban pertany al vostre món d'expansió cultural o una època colonial o de francofonia. En canvi, per nosaltres, per l'estat espanyol, no hi ha cap relació ni amb el Líban ni amb Beirut. L'única referència que potser tenim un gran poeta català, el més gran poeta català, modern català, Josep Carner, va ser cònsul a Beirut als anys 34-35 durant la República Espanyola. Jo he escrit milers i milers d'articles sobre Beirut, però no amb la magnífica emoció magistral que hi ha a la teva novel·la. I aquí hi ha un col·lega que va escriure dues o tres novel·les on els personatges estan a Beirut. Per ell, Beirut representa moltes coses, però ho explico per una raó, i és que per nosaltres segueix sent una ciutat poc coneguda i amb poquíssimes relacions. No pertany al nostre imaginari. Per vosaltres, els francesos, crec que està molt immersa la vostra història. I si em permets, voldria parlar de la teva novel·la. El teu llibre és alhora una meravella d'un escriptor que aconsegueix emocionar. I jo et dic, mira totes les meves notes sobre el teu llibre, i no són notes, són sobretot notes amb emocions que has transmès d'una manera magistral. Realment magnífica, t'admiro, perquè has fet una gran feina i no és un compliment. Jo t'ho agraeixo, però no hi ha dues persones que m'interrompen. Tu hauries de parlar de la teva feina, perquè si no estaré davant de dues persones que em fan preguntes. Són dos en conèixer aquest país, però ara parlem de tu, perquè... Justament, el que m'interessa, bé, tot m'interessa, però jo he publicat una novel·la perquè no sabia com sortir-me'n. Tu com t'ho vas muntar per sortir-te'n? No, simplement, deixa'm acabar. Jo també, durant 25 anys, vaig estar escrivint pel meu diari reportatges. Vaig fer com tu, reportatges, articles, etc. Ho vaig fer, això. Però hi ha l'ésser humà, després. L'ésser humà, com s'ho fa quan torna al vespre i ja no ha d'escriure cap reportatge? Perquè jo ara sé, me'n surt com puc. Però tu com te n'en surts? Volia precisar-ho. Doncs... No m'agrada el que he fet, però jo no faig novel·les. Però jo vaig comprar-me un pis. No rigueu, perquè ara entendreu el per què.
És a dir, que t'has apropiat Beirut, de Beirut? És una mica el que va intentar fer la famosa Maruja, la meva estimada Maruja. Va viure uns anys, després se'n va anar perquè es va adonar que la ciutat no li donava les emocions que buscava. I un bon dia va llogar un apartament a prop de casa meva, un pis a prop de casa meva. I jo li vaig dir, si tu no ets només una ciutadana literària de Beirut, tu ets una autèntica ciutadana perquè t'hi has instal·lat. I la meva manera d'escapar és que no escric novel·les, però em vaig comprar un pis. I ara torno a tu. Hi ha una cosa a la teva novel·la que em va colpir molt. Gràcies a aquest traductor català. I estic... Tenim una traductora en castellà també, que està aquí, si no m'equivoco. No he llegit la seva traducció, però... Coneixeu la seva novel·la. Comença amb records, un amic grec, jueu, que va ser un combat, que va ser un lluitador. Tomàs. No explica l'argument, perquè és una novel·la tan bona que jo crec que els espectadors que no l'hagin llegida segur que la compraran. No, jo voldria aprofundir precisament, també entrar, parlem de la novel·la, però parlem de característiques de la novel·la, que ja em fa la fita que poden també enllaminir aquests i arribar, diríem, també a veure una mica la profunditat d'aquesta literatura. I com, diríem, la manera que tu des del periodisme i ell des del periodisme, però també des de la ficció, ens fa arribar a aquesta realitat. Jo ara voldria parlar de precisament el que tu apuntaves just abans, el coneixement que es té des de, i que tu també has plantejat, el coneixement, diríem, que tenim, o el mal coneixement que tenim els europeus d'aquella realitat, que això segurament provoca un xoc més important. De fet, la novel·la, i a mi em sembla molt interessant i d'alguna manera potser la gent de la nostra generació ens hi hem trobat reflectits, que és el personatge protagonista, el George, que és un personatge militant d'esquerres, que defensa la causa d'extrema esquerra, que defensa la causa palestina, que diríem... que participa de tota la revolta que va significar el maig del 68 i com el seu amic, Samuel, li fa donar, primer ja amb la seva reacció, de que aquí ho simplifiquem tot, com la distància i el desconeixement fan que tot esdevingui no senzill, sinó simple. I a mi això és una cosa que voldria plantejar, si creieu, que des d'Europa molts d'aquests conflictes, sobretot aquesta realitat de l'Orient Mitjà, es veu d'una manera molt, molt simplista, que desconeixem moltes coses i després sí que m'agradarà doncs, parlar d'això, dels efectes també de la guerra, d'aquest verí que el personatge al final li queda inoculat i que el paralitza d'alguna manera. No sé si vols contestar això, perquè em sembla molt intel·ligent, perquè la novel·la et va portant, diríem, per uns meandres, que et sembla que aniràs a parar un lloc, però després gires i després tornes, i aquesta és la gran habilitat, diríem, d'aquesta escriptura. Ens vols explicar això? O sigui, és una mica la sensació que tu vas tenir, que des de la teva posició, diríem, de... No, sí... Hi ha moltes preguntes, no és la pregunta aquí. He volgut donar al George, que és el meu segon nom, li he volgut donar la meva adolescència, aquesta violència que sentia com a militant, i li vaig donar aquesta violència perquè volia que hi hagués aquest xoc en arribar a Beirut, que és una autèntica guerra, perquè volia que aquest petit francès ingenu que soc i que era, volia que aquest franceset,
quan arriba a Beirut, quan arriba en un país en guerra, volia que pensés que ja coneixia la violència, que arribés allà com un petit soldat que ja havia fet la meitat del camí. Volia que es quedés astorat per l'autèntica guerra. En un moment, un dels personatges, que es diu Samuel, que li diu: però tots els combats de carrer a París, tota aquesta sang vessada cabrà en un mocador, i només. També volia explicar com estava a França, i senzill, en una guerra hi ha els bons i els dolents. Doncs no. La complexitat, quan arribem en un lloc com el Líban, i no és una imatge, ens trobem amb un poble, per exemple, un poble drus que plora els seus morts, perquè els combatents cristians van arribar la nit abans i van matar homes, dones, i se'n van tornar al seu poble. Aleshores, nosaltres, com a periodistes, ens trobem amb víctimes, i les víctimes s'armen, creuen la muntanya i van a cremar un poble. Nosaltres, periodistes, ens trobem de sobte amb botxins davant. I com ho fem? I qui s'atreveix avui, excepte els grans personatges de la història, dels que coneixem la toxicitat? Aquí coneixeu un antic Gaudí, em sembla. Doncs hi ha gent així. El que vull dir és que les coses es diuen. És a dir, hi ha dictadors, hi ha assassins, hi ha criminals, hi ha Hitler, etc. Però en altres llocs, en altres moments de la guerra, s'arriben amb certeses heretades del passat, de la infància, i aquestes certeses, nosaltres els periodistes, les hem de moure. No tenim dret a arribar a un lloc com a periodistes amb certeses que ens en portem del diari pel qual treballem. Hem de trobar-nos sense entendre res, hem de marxar d'aquest país al contrari del que pensàvem. Hem de sobte, el dolent s'ha de convertir en bo, el bo en dolent, i la guerra és això. La guerra i Beirut, a més, Beirut, què és? Ens podem trobar en un combat, en un moment donat, on de sobte, què és una guerra civil, què és una guerra de carrer? Ens trobem amb drusos, i apenas sabem el que són els drusos, i darrere del sac de sorra hi ha els xiites, hi ha els cristians que estan una mica més enllà, i els sunnites, els xiites, els israelians acaben d'arribar, els americans bombardegen des del mar. On són els bons, els dolents? I això el periodista ha d'entendre, ha d'aprendre a quedar-se totalment obert. Jo vull ser com un sobre buit que s'alimenta del que sento, del que veig quan hi soc. He pres moltes notes, però vas escriure i el Líban t'atrapa. Parlem d'això, si vols. Hi ha moltes teories, hi ha persones, jo d'una manera més clara que tu, perquè jo m'he arrelat en aquest país. Hi ha hagut moments reals on pensàvem que el país, la ciutat, deixaria d'existir. La gran guerra va començar el 1975 fins al 1990 i la ciutat va quedar totalment tallada. Això vol dir que el barri musulmà on estàvem quedava totalment tallat, aïllat dels barris cristians. I saps que nosaltres estàvem al barri musulmà perquè eren més calents i passaven més coses que els barris cristians, on tots estaven en uniforme, tots pertanyien al mateix partit polític cristià, i a l'altra banda hi havia palestins, israelians, morabitun, hi havia de tot. I realment aquest tall va significar
que tota una manera de viure que tu, que no hi vas viure, però jo sí, perquè jo vaig arribar a Beirut abans de la guerra. I per tant, em van dir a vegades, Tomàs, tu vas... No, no, jo no vaig venir on estava la guerra, al contrari, jo va ser la guerra la que va venir on jo estava. I al principi hi havia el casino del Líban, que funcionava molt bé, hi havia el Festival Internacional de Baalbek. Els libanesos deien que havien evitat totes les guerres contra Israel. I saps per què? Perquè deia, perquè nosaltres fem la guerra amb la premsa. Però les coses van canviar d'un dia per l'altre i tot va canviar de manera dramàtica. El que vull dir és que sovint ens fem aquesta pregunta. Quina és la mena de persona o personatges com jo, per exemple, que en un moment donat, jo soc de Barcelona, tinc un pis al carrer Balmes, etc., podria viure molt bé aquí, però en un moment donat, què fa? Tu vas deixar a París, però estaves allà de pas, però hi ha altra gent que es va anar a arrelar allà. I la pregunta és, què passa? Volem escapar d'alguna cosa? Volem fugir d'alguna cosa? Volem amagar altres coses? Crec que tu ho has explicat molt bé a la teva novel·la. Quan vas deixar Líban al Beirut, en plena guerra, i vas retrobar la teva família, i quan vas arribar a París, la primera cosa que vas fer és anar a un quiosc per comprar un diari en el qual veurà un article Beirut, sobre Beirut. I aquesta pregunta ens la vam fer mil vegades i no hi ha pregunta clara. Som personatges raros, estranys. Jo no penso, per què va arribar de sobte la pau a Beirut? No, però potser aquí hi ha el tema de viure, en el meu cas, les emocions molt fortes. Jo acostumo a dir que moriré d'emocions. No podré morir-me d'emocions ni aquí ni a Luxemburg, però podria morir d'emocions, per què no, una ciutat com Beirut. Penses que aquesta mena de persones, diplomàtics, no periodistes, o que no són ni diplomàtics ni periodistes, en un moment donat es van posar a estimar una ciutat permanent o gairebé permanent, l'autèntica vida? I és per això que em vaig comprar el pis, perquè sempre estava convençut que Beirut es... seria com l'au fènix que resistiria. I, però tu què penses? Tu què en penses? Tu que estaves de pas? I quan vas tornar? Com et vas sentir realment frustrat? Vas caure en una ciutat familiar, grisa? I vas tenir la sensació que havies perdut, fracassat, perquè haguessis hagut de quedar-te en una ciutat en guerra, com Beirut? De pas, sí, però durant gairebé 10 anys i de vegades durant mesos i mesos seguits. És veritat, no tenia pis a Beirut. Teníem hotels que ens protegien. M'agrada el que ha dit abans. M'escapo una mica. Fujo. Per tant, contestaré com aquell que fuig i després el que contesta com si tornés al lloc del crim. Un periodista, no sé si ho sabeu o no, però un periodista, un corresponsal de guerra, sempre és voluntari. Ningú no obliga un periodista a anar a cobrir una guerra. Per la tele, a la ràdio, als diaris, s'ha d'aixecar la mà. Ningú no designa ningú. I jo em vaig preguntar per què vaig aixecar la mà la primera vegada. Per què jo podia haver seguit, estar al vespre a París, amb els meus amics, en el cine, amb la família, però la resposta és, i aquí agafo el camí, la resposta és per què vull veure per mi mateix, vull entendre per mi mateix.
Vull anar per sentir, olorar, ensumar i per conèixer. Ja no vull que m'expliquin, vull ser-hi. Si és una vaga, vull ser-hi. Si és un judici, vull ser-hi. Si és una guerra, vull ser-hi. Aquesta és la faceta luminosa de les coses. Ara, la faceta fosca. Sempre em vaig preguntar com seria jo en una guerra. On no puc pas de la guerra? Jo tinc una pregunta per ell. Jo tinc una pregunta per ell. Un moment, farem torns. Farem torns. És que m'estàs perdent la feina. Després no em pagaran. Jo podria, sense deixar, diríem, el territori de la guerra, del gran conflicte, parlar de... Hem dit que la guerra és el pitjor de nosaltres, treu el pitjor de nosaltres. Però l'habilitat que tu tens a la teva novel·la és de, almenys fins que no arribem al final, de pensar que també treu el millor de nosaltres en el sentit de que hi ha tot un seguit de teixit de complicitats, de proves d'amistat, de solidaritat, que realment juguen un paper principal. Ho dic perquè del discurs que hem desgranat fins ara podria semblar que tot és són elements negatius, però que la bondat humana també en aquest moment de tanta pressió també sorgeix el millor de nosaltres. I després encadeno, perquè no sé quan tindré la propera oportunitat, així ja ho enganxes, i és... No som de Corbó, Corbó! Corps. Sí, sempre em pregunta, i llavors... Penso que jo no tinc el teu ofici, ni tinc 7.000 cròniques, que no ho hem dit, publicades. Ja són 10.000, ja són 10.000. Ah, ja són 10, oita, ja vaig endarrerida, imagina't. No, això d'una banda, després, sigui, si la guerra treu el pitjor, però també treu el millor, perquè tots coneixem històries humanes en èpoques de conflicte, de gran solidaritat, de gran amistat, també el paper que juga la literatura i l'art en aquests moments d'aquesta pressió intensa. No sé si és molt complicat. En la novel·la jo penso que queda molt ben resolt amb la qüestió de la representació teatral que ha de comptar, pels que no l'hagin llegida, els actors són tots d'ètnies diferents, de grups diferents i de religions diferents. Per tant, diríem, hi ha aquest intent de que l'art pot salvar-nos de la barbària. Ho pregunto. L'art pot salvar-nos de la barbària? I voilà, mon cher. Ah, mais c'est... Ah oui, donc... Jo no sóc pensador, no sóc un pensador. No fujo aquí. Estic responent la pregunta. És cert, un dia un director del meu diari em va dir: hi ha dos tipus de periodistes, el periodista del saber i el periodista de la mirada. I tu ets un periodista del mirar, de la mirada. I jo em pensava que no era una cosa positiva, però ho era. Puc parlar del que la guerra provoca en un ésser humà, el que treu d'ell, però ho sento, no tinc ni idea. I em sap greu, però no tinc idea del que l'art pot canviar en una guerra. No ho sé. I està bé, perquè jo estic envoltat de gent que sap. Jo he après a dubtar. Des de petit soc orfe d'ideologia. Anna, i quina frase! Hi ha coses a les quals no vull renunciar, hi ha combats als quals no es renuncien, però objectivament tinc dubtes. En temps de guerra vaig veure persones que pintaven, vaig veure gent cantar, vaig veure gent escriure, fer pel·lícules, cardar. No, això és art. Això depèn de com es fa. Però durant la guerra, sí, l'amor, tot això, sí.
I tu escrius en un moment donat que hi havia una treva i t'expliquen amb aquestes treves ja no podem dormir perquè estem paralitzats, hi ha massa silenci. I amb la guerra l'amor funcionava millor. No, el que volia dir és que sóc incapaç de dir aquí, sincerament, en dues paraules, és un... hi haurà mai cap periodista en els meus llibres i trobo que ja n'hi ha prou així. Per tant, en el meu llibre és un director de teatre que té una idea que és muntar Antígona de Jean Anouilh a Beirut el 1982. Us ho dic d'entrada perquè no és una novel·la policíaca i us ho dic perquè no ho aconseguirà i no vull que ho aconsegueixi. I aquí ja responc a alguna cosa. Antígona d'Anouilh al teatre no canviarà res a la guerra. Però espero, i de fet ho aconsegueixo, sóc autor. Què més? Bé, és una novel·la, però jo aconsegueix no arribar a la pau, però aconsegueix una treva poètica que durarà una hora i quart, el temps que duri l'obra, i crec que podem imposar una obra poètica a la guerra, però alhora és molt estrany. Perquè els lectors francesos em van dir quina llàstima que no es representi l'obra i els lectors libanesos em van dir quina sort que no s'hagi pogut representar perquè si no la seva obra no hagués tingut cap valor perquè no podem imaginar les milícies que es posen a ballar tots junts que deixen de banda les pistoles i no podien estar cantant ai, per què no hem fet Antígona dels 75? Jo vull aclarir uns quants punts. Un moment, perquè no sé si ha respost. Perquè no sé si ha respost o no. Com es diu en l'argot periodístic, jo afegiré uns elements nous. El primer és, recordo durant la guerra del 2003, dels americans contra Irak, a l'hotel Rashid, a Bagdad. Us explicaré una cosa ràpidament, perquè em sembla molt instructiva. Sabeu que hi havia molts corresponsals espanyols perquè hi havia televisions privades, etc. Abans de l'atac americà, a l'hotel Rashid, ens trobàvem per parlar entre nosaltres i dèiem quan hi haurà la guerra, com que els americans bombardejaran els ponts, ens haurem de posar de quina banda de la ciutat ens podem instal·lar i ens intentàvem posar-nos d'acord. I com podeu imaginar, quan va arribar la guerra, cadascú va fer el que va poder. Però el que volia explicar-vos és el següent. Sempre ens preguntàvem què estem fotent aquí? Per què estem aquí en aquesta merda de guerra? I ho simplificaré. Hi havia tot tipus d'explicacions. Per exemple, pels corresponsals, oficials que estan acostumats a aquesta regió, deien que és el nostre territori, és un esdeveniment que ens interessa cobrir, perquè vivim aquí, perquè ens agrada aquest tema i volem fer això. Perquè és el nostre ofici i ara doncs toca cobrir la guerra. I en altres casos, per exemple, hi havia gent, quan hi havia la crisi, hi havia gent que volien fer mèrits perquè la televisió, la redacció del seu diari els acceptaria d'una manera diferent, professional, és a dir, que els contractarien, és a dir, que hi havia molts casos de figura. Hi havia l'ego també, estem aquí perquè així, sabeu, un corresponsal de guerra se'l paga més i se'l paga més pels seus articles, tenen més espai, tenen primera plana. I estàvem parlant així amb què estem fotent aquí. I va haver un moment en què un corresponsal va dir estem aquí
per la raó nous voulons être aimés. I que volem que se'ns estimi. I volem que se'ns estimi més. Tots vam callar. I jo penso això. Penso que la vida no és un ofici ni de periodista ni de res. Tu sempre parles de l'ésser humà, estic d'acord amb tu. I crec que l'ha tocat. Estem aquí perquè volem que se'ns estimi. I què vol dir això? Volem que se'ns estimi és, sobretot, el que se'ns pot veure. Se'ns veu. La vida normal, som anònims a la nostra vida occident. I penso que aquell home, aquella persona va dir la veritat. Volem que se'ns estimi. I si estem enmig d'una guerra, potser la veïna que mai t'havia saludat a l'ascensor, doncs potser quan tornem doncs veurà una mirada o hi haurà una mirada especial o un somriure, el que sigui. Crec que en el fons del fons, i és exactament el que acabes de dir, som éssers humans, no som màquines de treballar. I què volem a la vida? Volem que se'ns estimi. I no hi ha una sola manera de ser estimat. I parles molt de la mirada perquè se'ns mira. Podem mirar l'altre i l'altre ens mira. No ets un ombra, no ets una cosa invisible. Jo penso que és això. Seves cròniques, que dius el problema del Líban en general és que té les ferides encara molt, molt obertes. Parlem del Líban d'avui i centrem-ho, si vols, a Beirut. Aquestes ferides obertes, creus que són perquè tampoc allà hi ha hagut una llei de memòria històrica? O més aviat, tot el contrari, abans que parlàvem precisament d'això, parlant de Berlín i de l'actitud, diríem, de la societat alemanya, creieu que el conflicte continua en una altra dimensió, segurament per això? Je vais te répondre, si tu me laisses. Sí, je répondrai après. Ja es contestaré. Le regard de l'autre. Je vais ajouter tout de suite à propos de afegiré respecte a l'obra d'Antígona, que tant se'ns enfumia. Els libanesos se'ns feia aquesta obra de teatre. La volien crear perquè sou europeus, que veniu a fer aquí i penseu que aquesta iniciativa pot funcionar. És evident que no pot funcionar. I crec que s'ha de dir una cosa, realment. Una cosa és anar a cobrir una guerra com un corresponsal estranger i una altra, viure la guerra a casa seva. I és per això que alguns dels teus personatges de la teva novel·la diuen tu, amb la teva imaginació, buscant les emocions, patatim, patatam, no sóc com vostè. Estic patint aquesta guerra, és una merda de guerra i no entenc per què ve aquí. Què fot aquí vostè? Vagi-se'n al seu país, vés-te'n al teu país. I això s'ha de ser honest per dir-ho. I nosaltres tenim una mirada sobre la guerra que no és la mirada que té a la ciutadà de Síria o del Líban i que està convivint amb una guerra que li impedeix fer diners ni aconseguir un nom perquè aconsegueix desenvolupar-se professionalment. Nosaltres, els periodistes, jo no em considero corresponsal de guerra. El tema és que jo treballo en una regió on hi ha una guerra, però no busco la guerra. Però m'agradaria saber la teva opinió. Parlant d'això, acceptes que altres mirades totalment diferent de la mirada de la víctima que pateix en la guerra, sense pensar que es podia aconseguir un bon reportatge creant un documental o així? Sí, però m'hagués agradat a respondre. Tot està vinculat, però m'hagués agradat respondre a la pregunta. Les ferides encara estan obertes? La guerra del Líban mai ha existit.
Mai ha existit. No hi ha ni un sol monument als morts al Líban. No hi ha plaques commemoratives al Líban, no hi ha res. És com si no hi hagués hagut mai cap guerra. Vaig tenir la gran sort i em sento colpit. Jo vaig rebre el Premi Goncourt Choix de l'Orient, és a dir, amb estudiants del Líban, de Síria, d'Iraq, que havien passat les línies de front per anar a Beirut, de Jordània, d'Egipte, Palestina. I aquests joves que em van entregar aquest premi, que ens van dir, els nostres pares no ens havien parlat. Jo no sé el que va fer el meu pare durant la guerra, no sé el que va fer la meva mare durant la guerra. Ningú no sap el que van fer les nostres famílies. Com voleu tancar una guerra que no es va obrir? Tot el que va passar al Líban, tots els morts que hi van haver, totes les massacres en els dos bàndols, és important, parlo del massacre de Shatila, com és pels cristians, però el de Gamur també, un poble cristià, va ser fet pels palestins. I s'ha oblidat molt sovint perquè es pensava que la matança de Shabra i Shatila no tenia una raó. Sí, tenia una raó, perquè els palestins havien fet el mateix en un poble cristià, però com que aleshores, des d'un punt de vista polític, políticament correcte, tothom era pro-palestinià, no se'n va parlar perquè pensàvem que els palestins eren la causa del futur, no només el combat d'Israel, sinó l'igualtat social, etc. Hi va haver una matança abans que molta gent no coneix. I tu ho has dit molt bé. I abans hi va haver el massacre de la quarantena pels cristians. La dificultat de la guerra del Líban és que els més antics no accepten parlar-ne, els més joves no coneixen, i el que a mi em va colpir quan vaig rebre aquells premis és trobar-me amb pares que compraven una novel·la. És una novel·la, això, és com ho dius, és una novel·la fet per un passarell francès que passa per allà, que té una quantitat increïble, gent que feia la cua per demanar-me una dedicatòria. Eren pares i mares que volien regalar aquest llibre als seus fills per encetar el debat. No vull escapar, fugir de la teva pregunta respecte a la memòria històrica. I afegiria un fet que ara us pot xocar. Fins ara, encara no hi ha hagut ni un sol llibre, ni un sol manual d'institut o d'escola al Líban que parli de la Guerra Civil. Fins ara, a les escoles libaneses, i tant a les comunitats cristianes com musulmanes, xiita, sunita, etc., no hi ha cap text vàlid per tothom. Fins ara, la història contemporània del Líban es para en 1943, quan el Líban va aconseguir la independència respecte a França. Amb el fet que els senyors de la guerra, diferents faccions, van assumir el poder després, i per tant no ha interessat a ningú parlar-ne. És una bona pregunta. Le Liban resta un país feudal. Le Liban est un pays féodal où il y a plusieurs petites dictatures. Cada comunitat, jo sempre parlo molt bé de George Cohn, que és un gran, escriu assajos, va ser ministre també del Líban, i explica molt bé tot això. A cada comunitat hi ha els extremistes de la comunitat que estan establint una mena de dictadura feudal. Al Líban això era molt normal. Quan un pare desapareix, és el seu fill que hereta l'acte de membre du Parlement. Fins i tot l'acte del Parlament. O és molt normal que si un polític que és assassinat o es mor, és la seva dona, és la vídua que seguirà amb la seva tasca. I, malauradament, l'estructura d'aquest país, jo sempre parlo dels miratges d'Orient, és una estructura feudal. A cada comunitat, cristiana, musulmana, drus,
Sí, sí, estic totalment d'acord. Vull afegir una altra cosa que és molt important. És que la guerra l'escriuen els vencedors, però no hi ha vencedors. Trobem el Líban avui, el del 75, és el mateix. Sí, hi ha un gran vençut, són els palestins. Els palestins són els vençuts. Els xiïtes estan al seu barri, estan pujant cap al sud del centre de la ciutat, els sunites estan al seu barri, els drusos estan a la muntanya, els cristians estan al seu lloc. Qui va guanyar aquesta guerra? Ningú. Vull matitzar una cosa. Podem dir, des d'un punt de vista general, que van haver els perdedors, que són els cristians, perquè després de la guerra es van fer els acords de Taif, i els acords de Taif es va establir, per exemple, que els membres del Parlament, a l'època 120 aproximadament, la meitat eren cristians i la meitat musulmans. Després, amb l'acord de Taif, es van retallar les facultats del president de la República. Abans era un règim més aviat com aquí, presidencialista, i ara és un sistema polític on el cap d'estat, el nostre Líban, no té president de la República durant des de fa 7 o 8 mesos, però bé, tot funciona molt bé. I el nou acord dona més facultats al primer ministre, que és un musulmà sunita. Bé, no sé si cal fer política a aquestes hores, però ja s'han tornat a distribuir les cartes. Qui hauria pogut creure al 76 que els cristians del general Raoud s'ajuntaria amb els soldats del Hezbollah? Però no diguis això, perquè si no tothom se n'anirà. El laberint, però ho diré d'una altra manera, perquè vist des d'aquí, des de Girona, o vist des de París, París és molt estrany pensar que gent que passeja amb creus estan amb esbolars, dones amb vel, etc., que estan junts als mateixos camps. Les aliances libaneses són tals. No oblidis a la frase del general de Gaulle. És un Orient complicat amb unes idees senzilles. Això ho va dir als anys 40, des dels anys 40 fins ara. Les complicacions del Líban i d'Orient Mitjà és encara més difícil d'explicar. Jo no sóc un polític, però és veritat que els cristians han perdut coses, però els palestins són el poble baix d'avui en dia. Hi ha una gran quantitat de sirians refugiats ara en el Líban. Això, però no sé la xifra exacta, però és un nombre bastant considerable. Això pot encara complicar més la situació del país. Aquí mires, aquest senyor o a mi? Bé, us ho pregunto tots dos perquè voldria que aquesta fos l'última pregunta. I l'és simplement part politicien... Dic que l'última pregunta que us voldria fer, i per tant ve aquí, amb això, és si creieu que aquesta ferida, aquesta ciutat ferida, aquesta ferida està en camí de cicatritzar-se o en canvi potser ens enfrontem a una reobertura de la ferida. Aquesta seria l'última pregunta que us demano resposta breu per poder... Amb ell o amb mi? La faig a tots dos breus, que i després així donarem peu a que el públic pugui també intervenir. Que no podem llegir una cosa que sigui... No pateixis, ho tenim tot controlat. Diràs, jo no sóc polític. No, però penso que tot està al seu lloc per un nou drama. Conec gent de les milícies de tots els bàndols i diuen que el que troben a faltar no és la voluntat, sinó els diners. La guerra costa diners, cosa que és molt positiva.
però no veig per què les ferides es cicatritzarien, en nom de què i per què. Sé que estic fent anades i tornades. Sempre fas això, navegues entre dues aigües. Estava a Beirut al Saló del Llibre al novembre. Sí, sí, vaig passant com puc. I simplement és una anècdota, però per mi és fonamental. Gent, professors, estudiants, gent del poble, ciutadans que des de fa molt de temps tenien les mans buides, molts es van tornar a comprar una arma, per si de cas. I quan a Beirut es compra una arma per si de cas, malament. Jo discrepo una mica. He anat al Líban moltes vegades i com has dit molt bé, les ferides són les ferides, res no ha acabat. Però com has dit molt bé, amb la invasió, podem parlar de la invasió de la població siriana, sabem molt bé que quan acabi la guerra a Síria, que no sabem quants anys encara pot durar, però sabem que seguirà, sabem què passarà com els palestins. Molta gent es quedarà al Líban. Tenint en compte que la majoria d'aquests refugiats són musulmans sunnites, això farà canviar l'equilibri molt delicat que hi ha entre xiïta i sunnites. Amb l'arrenament d'un partit de sirians sunnites, l'equilibri que queda encara entre xiïtes i sunnites acabarà esmiculant-se i els sunnites seran majoritaris. I això crec que pesarà a la situació. I per donar, si em permeten, una nota no optimista, no de felicitat, però una nota d'una una certa... En aquest moment, crec que hi ha molta gent, penso sobretot en els serveis secrets, la guerra en aquests països és molt complicat perquè no és una guerra que es veu, és una guerra soterrada. Serveis secrets, informació, etc. Mujabarat. Crec que ara tenim la sensació que tot pot quedar esborrat d'un dia per l'altre, però la sensació és que tenim molts fronts, el front siri, iraquià, el front iemenit, etc. Tot s'està desbordant una mica. El problema és cada cop més gran entre sunnites i xiïtes i crec que hi ha un cert sens internacional de no toca res al Líban en el sentit de no voler començar una altra guerra. I tenint en compte el meu arreglament al Líban, el Líban se salvarà no perquè tingui una força especial que el pugui ajudar, sinó perquè en un moment donat no ens podem permetre el luxe de tenir una altra guerra oberta en un altre país d'aquesta regió, com és el cas del país del Cedre, i parlant de la memòria històrica, no s'exerceix, però com que les ferides són molt clares, crec que és cert que hi ha molta gent que està esperant el moment per fer explotar la barraca, però crec que també hi ha molta gent que farà tots els esforços possibles per parar aquesta baixa dels inferns. El diàleg amb tots vostès. Si hi ha algú que vol fer alguna pregunta a algun dels nostres convidats, tenim un micro a disposició. On est venu exprès. Hein. No hi ha cap pregunta. Bé, aleshores, com que aquest és un festival literari, ens agradaria sempre amb un text, amb una lectura. Li donem l'entrada al Tomàs i acabarem amb... Bueno, jo és una cosa que vaig escriure ja fa anys, però que sembla que està bé i que es diu... Quan puc llegir? Quan rato puc llegir? Aquesta pàgina. Eh? Aquesta pàgina. Aquesta pagineta. Bé, aviam. No, no us espanteu, no us espanteu, no abusaré més.
Vivir en Beirut es desafiarse a sí mismo, vivir en Beirut es arrastrarse por el hondo placer de la subversión, rodeándose al mismo tiempo de la más afectuosa seguridad. Elena Slim, papa y pam, para perdonar gente. Elena, he tenido que dar casi la vuelta al mundo, Beirut sufrió tal y cual. Aquí hablando de la nostalgia, nadie que haya vivido en Beirut ha renunciado a esta ciudad, ni los libaneses, ni los extranjeros, en Damasco, en París, en Amán, la nostalgia de Beirut es incurable. Durante algún tiempo casi se trataba de una fijación, patatín, patatum. Beirut, las... No, porque tiene poco tiempo. Beirut, anem aquí pasan páginas y arribem a los dos últimos párrafos que está bien, que está bien, porque, bueno, está bien, ¿no? Y dic, nadie puede explicar Beirut. Eso ya es al final, en realidad. Nadie puede explicar Beirut, aprenderlo, fijarlo en una cartulina como fija el entomólogo un insecto raro con una aguja. Nadie puede entender que en esta ciudad desahuciada... Eso me escribió en 1982. Nadie puede entender que en esta ciudad desahuciada aún la vida tenga, quizá más que en ningún otro lado, suavidad, ternura. Los beirutíes, cabezas de turco de infamias y crímenes que los demás han desorbitado, aprendieron a vivir y a morir en medio de francotiradores enloquecidos, entre ocupantes de todo pelo y calaña, y han sabido corromperlos con el más vasto soborno. En los días devastadores de la guerra civil, cuando la frontera patatín y patatón, y ahora es el final, Beirut, por todo esto, porque estalla en el aire como un castillo de fuegos artificiales y queda agarrada firme en la orilla del mar, porque es la frontera entre todos los sentimientos y eso tan superficial que son las ideas, porque es el infierno, la imaginación, la ternura y la esperanza. Beirut, porque cada día parece morirse irremisiblemente y surge después en otra aurora roja, porque todos la desahucian y nadie la arranca de su corazón, Beirut es, y no la ha elegido, mi ciudad. Molt bé, estava comentant a la Palmira si volia llegir un fragment en castellà, jo llegiria un fragment en català i acabaria el sort. Vols? Palmira, bé. Je vous présente Palmira, qui a traduit le livre en espagnol. Palmira va traduir el llibre en castellà. Vous voulez ma place? Ça va? Ça va? Merci. C'est un fragment que tu veux. C'est parce que se sent la veu. Moi, j'ai... Sí, el mateix. Le même. Et c'est pas la même pagination, c'est le problème. Espera't, estem al capítol 16, crec que hem pensat aquí on diu el guàrdia. Sont les aléas du direct. És que si ho hagués sabut hagués dit abans. Bé, mentre la Palmira busca, jo llegeixo el fragment. És cap a la meitat. Atacaven Beirut. Bé, a la traducció de Josep Alemany, que espero que no sigui aquí perquè si no el protagonisme és seu, si no hi és, doncs llegeixo jo. Atacaven Beirut. Em repetia mentalment aquesta frase per copsar-ne el sentit. Els avions es llançaven contra la ciutat, bombardejaven la capital del Líban. Era increïble, fastigós i immens. Jo estava en guerra. Aquesta vegada, de debò. Vaig tancar els ulls. Tremolava. Ni por, ni sorpresa, ni ràbia, ni odi, ni odi de res. Però sí, un xoc terrible, repetit, un terrabastall immens, la violència bruta, pura, l'acer llançat en totes les direccions, el foc, el fum,
les sirenes engegades l'una rere l'altra, els clàxons dels cotxes embogits, el xivarri del carrer, les explosions, una altra, una altra, una altra. La meva ànima havia topat amb el formigó esquinçat. La meva pell, els meus ossos, la meva vida, violentament soldats amb la ciutat. No s'hi va fixar ningú. Enmig dels seus escrits, jo somreia. Pensava en un individu com en Joseph Boutros i el seu fusell infantil, els seus trets de nit, esguells de ratolins grisos. Pensava en els franctiradors del ring, de la Torre Risc, en tots els que en aquell instant disparaven a Beirut parapetats darrere una paret. Pensava en els espadecs parisencs de les nostres granades lacrimògenes, en els petards del 14 de juliol, en la tempesta, en el llamp, en tots aquells sorolls massa humans. Em mastegava les galtes, obria molt la boca, la feia petar com si estripés alguna cosa. El ventre m'havia pujat, estava cargolat a la gola. La cama llançava crits de dolor. Allò no ho havia sentit mai, mai. Era la guerra. Abans del crit dels homes, la sang vessada, les tombes, abans de les llàgrimes infinites que ragen de les ciutats, les cases destrossades, les hordes espaordides, la guerra era una eixordadissa que trencava els cranis, esclafava els ulls, escanyava els colls fins que l'aire renunciava a passar-hi. M'envaïa una alegria ferotge. Me'n vaig avergonyir. No tenia por. Me'n vaig avergonyir. Estava a l'infern. Em trobava bé, terriblement bé. Me'n vaig avergonyir. No canviaria mai aquell esfereïment pel silenci d'abans. Atacaban Beirut. Me repetía aquella frase en la cabeza para captar su sentido. Unos aviones se lanzaban sobre la ciudad, bombardeaban la capital del Líbano. Era increíble, asqueroso e inmenso. Estaba en la guerra, esta vez de verdad. Había cerrado los ojos, temblaba. Ni miedo, ni sorpresa, ni rabia, ni odio por nada. Tan solo el terrible choque, repetido, el enorme estruendo, la violencia pura, el acero en todos los sentidos, el fuego, la humareda, las sirenas despertándose una tras otra, los claxones enloquecidos de los coches, los gritos de la calle, las explosiones, otra, otra, otra. Mi alma se había estrellado contra el hormigón roto, mi piel, mis huesos y mi vida violentamente soldados a la ciudad. Nadie se había dado cuenta. En medio de los gritos yo sonreía. Pensaba en Joseph Boutros y en su fusil de niño, sus disparos nocturnos, el chillido de ratón común. Pensaba en los francotiradores del ring y de la Torre Risect, en todos los francotiradores de la ciudad que en aquel preciso instante disparaban parapetados detrás de un muro. Pensaba en los chasquidos parisinos de nuestras granadas lacrimógenas, en los petardos del 14 de julio, en la tormenta, en el rayo, en todos aquellos ruidos demasiado humanos. Me mordía las mejillas por dentro, abría la boca de par en par, la cerraba de golpe como si desgarrara algo. El estómago me había subido, lo tenía encogido en la garganta. Mi pierna lanzaba gritos de dolor. Jamás había oído aquello, jamás. La guerra era aquello. Antes que el grito de los hombres, la sangre derramada y las tumbas, antes que las lágrimas infinitas que rezuman de las ciudades, las casas destruidas y las hordas espantadas, la guerra era un estrépito que rompía los cráneos, que aplastaba los ojos y que apretaba las gargantas hasta que el aire renunciaba a pasar. Una alegría feroz se apoderó de mí. Me avergoncé, no tenía miedo. Estaba en el infierno. Estaba bien, muy bien. Me avergoncé. No cambiaría jamás aquel espanto por el silencio de antes. Me sentía trágico, ebrio de polvo y de frío, transido de dolor. Vous êtes sûr? Y acabem, vous êtes sûr? Amb la veu. Vous voulez aussi en français? Tout à fait.
Je m'excuse de ne parler ni catalan ni espagnol. Beyrouth était attaquée. Je répétais cette phrase dans ma tête pour en saisir le sens. Des avions se jetaient sur la ville. Ils bombardaient la capitale du Liban. C'était incroyable, dégueulasse et immense. J'étais en guerre cette fois, vraiment. J'avais fermé les yeux, je tremblais, mais ni la peur, ni la surprise, ni la rage de rien, ni la haine. Juste le choc terrible répété. Le fracas immense, la violence brute, pure, l'acier en tous sens. Le feu, la fumée, les sirènes réveillées les unes après les autres, les klaxons des voitures folles, les hurlements de la rue, les explosions, encore, encore et encore. Mon âme était entrée en collision avec le béton déchiré, ma peau, mes os, ma vie violemment soudée à la ville. Personne ne l'avait remarqué, mais au milieu de leurs cris, je souriais. Je pensais aux claquements parisiens de nos grenades lacrymogènes, aux pétards du 14 juillet, à l'orage, à la foudre, à tous ces bruits trop humains. Je mâchais mes joues, j'ouvrais la bouche en grand. Je la claquais comme on déchire. Mon ventre était remonté, il était blotti dans ma gorge. Ma jambe lançait des cris de rage dedans. Je n'avais jamais entendu cela, jamais. La guerre, c'était ça. Avant le cri des hommes, le sang versé, les tombes, avant les larmes infinies qui suintent des villes, les maisons détruites, les hordes apeurées, la guerre était un vacarme à briser les crânes, à écraser les yeux, à serrer les gorges jusqu'à ce que l'air renonce. Une joie féroce me labourait, j'ai eu honte. Je n'avais pas peur, j'ai eu honte. J'étais en enfer, j'étais bien, terriblement bien, j'ai eu honte. Je n'échangerai jamais cet effroi pour le silence d'avant.